Enric Dauner no oblidarà el capvespre del 17 de novembre. Quan tornava cap a casa amb moto per la carretera de Valldoreig, es va trobar amb una colla de senglars. Em surt un senglar petit, freno, em surt un altre senglar petit, torno a frenar i quan estic a una, circulant a una velocitat pràcticament de persona a peu o quasi aturat, noto un impacte brutal, brutal, per la dreta i que, que era el, el mascle, o una femella molt grossa. Amb l'embestida, la moto de gran cilindrada i 350 quilos de pes li va caure a sobre. Sort va tenir d'uns motoristes que, en arribar al lloc, van espantar el senglars i van avisar els serveis mèdics. De moment, li han fet cinc operacions per curar-li les múltiples lesions que es va fer. Entre d'altres fractures, té trencats l'espatlla, el cols esquerre i el canell, i també dos dits de la mà dreta. Fotògraf i submarinista, a Dauner li ronda una idea pel cap. Jo no he anat a caçar amb ma vida des de que estic aquí a l'hospital, que a nit somio que em trec la llicència de casa i compro una escopeta. Ara l'espera més de tres mesos de recuperació i un any per estar totalment restablert. Prou temps per demanar responsabilitats als jutjats.